èxits amb sèries de dibuixos animats en valencià com Bola de Drac. Hola, sóc Goku. Esteu bé? Jo també. Acabem d'escoltar Son Goku amb els seus companys i altres, com les Tortugues Ninja o el programa A la Babalà. Tots ells han creat el grup Volem que torne Bola de Drac a Canal 9. Els actors, en un acte al Saló del Manga de Fira València, volen reivindicar d'esta manera l'èxit d'esta sèrie com a icona de la cultura popular valenciana i també mostrar que el tancament de Ràdio Televisió Valenciana suposarà la mort per al sector del doblatge en valencià. No, però el doblatge és un desastre. O sea, si la pretensió és efectivament tancar la Ràdio Televisió Valenciana, això és la mort del sector audiovisual valencià en general i del doblatge en particular. Justament el tancament de Ràdio Televisió Valenciana s'ha vist al carrer, que la gent que demanava una televisió pública de qualitat ho feia amb pancartes de Son Goku. Un professor de valencià deia que ha fet més Son Goku pel valencià que totes les classes que s'han donat. Jo crec que en aquesta mida, en la mida que la força de la televisió, els personatges de dibuixos animats han fet un treball molt, molt important per a la llengua i per a la promoció. Més de 100 armadors de barcos de pesca d'arrossegament de